Ei, no sabeu quin llibre llegir? Doncs avui us vinc a recomanar un còmic fantàstic. Perdoneu, no m'he presentat. Em dic Aina i tinc 10 anys. Avui us parlaré del còmic que es diu Magalina i el bosc dels animals màgics. Aquest còmic està escrit per la Sílvia Douyer, amb les il·lustracions de Paul Antista. La Magalina és una noia que va a estudiar la criptozoologia. La criptozoologia és la ciència de les criatures fantàstiques. L'escola per fora és molt tenebrosa, però per dins és superxula. A l'escola fa bons amics, però passen moltes coses extraordinàries que no us podeu imaginar. A mi, el que més m'ha agradat d'aquest llibre són tots els misteris i aventures que passen, perquè a mi m'agraden molt, però molt, els llibres d'aventures fantàstiques. Endinsa't en el món de la Magalina i descobreix tots els misteris que l'envolten.